Ricardo i Santiago. Viuen a Menorca. Entrenen amb el Dosa, de Ciutadella, però no poden jugar al seu partit. No, el seu cas ha generat un moviment que reclama a la federació que es facilitin tots els tràmits necessaris perquè els infants de procedència extracomunitària com ells puguin estar federats. L'abril de 2014, la Federació Internacional de Futbol va imposar una sanció sense precedents al Barça per no ajustar-se a la normativa sobre traspassos de menors. El des d'aleshores famós article D9 de la reglamentació FIFA va posar en alerta els clubs d'elit a l'hora d'incorporar joves promeses. Una llei enfocada al futbol professional, la incidència de la qual té la mateixa repercussió a qualsevol indret i nivell futbolístic del món. A Ciutadella, en Ricardo i en Santiago, d'origen colombià i uruguaià, fa mesos que s'entrenen amb el Dosa, al mateix temps que fa que s'esperen per poder jugar un partit oficial amb els seus companys. Cap dels dos entén el retras del seu debut. Hay muchas personas que tampoco son de aquí y no lo dejan jugar y me parece mal que a los que son de aquí sí puedan jugar y nosotros no. Que hicieran todo lo posible para que yo pudiera jugar y nada más. A iniciativa del Dosa, els clubs de Menorca han dirigit una carta a la Federació Balear perquè simplifiquin els tràmits a l'hora d'inscriure practicants en edat de formació de la seva procedència. Que estan inclosos dins un equip, dins una plantilla, que fan feina dia a dia i que després arribes dissabte i no poden jugar el partit i això, evidentment, ells et senten frustrats, els pares et senten frustrats i evidentment, jo crec que sí que els afecta. Els clubs sol·liciten que basti un certificat d'escolaritat, el DNI o el passaport per tramitar la fitxa i que es tingui en compte la situació legal d'empadronament i laboral dels seus progenitors. Por favor, se ponga la mano en el corazón, son niños, los que quieren es jugar, ¿sabes? Y tener un futuro como profesionales y me encantaría que no tuvieran tanto problema como para darles una ficha a un niño, son solo eso, niños que quieren jugar. Hace un año y dos meses que estamos aquí y el niño lo único que ha hecho es practicar y que ha llegado hasta llorar en casa porque, claro, él jugó toda su vida y, claro, venir a practicar y ver a los compañeros en el campo y no poder jugar y no poder aportar, como que se le hace difícil, ¿no? Des de la Federació Balear entenen la reivindicació, però recorden que el seu compromís és amb la normativa FIFA, que reconeixen estricta, però que vetlla per la seguretat i legalitat dels menors a tots els nivells. Ha de quedar ben clar que nosaltres no tenim cap interès en que ni no jugui, tot el contrari. Nosaltres estem aquí per fer fitxes, per crear fitxes, però bueno, fitxes que siguin, evidentment, legals. No? Nosaltres no podem tenir nins il·legals, il·legals vol dir sense la documentació que demanam, jugant. I mentrestant, en Ricardo i en Santiago, els principals afectats, segueixen esperant.